El districte 7 és més a prop de ser una realitat. L'Ajuntament proposarà al ple del mes de març la creació del 7è districte de la ciutat, llargament reivindicat pels barris que en formaran part, Can Parellada i Les Fonts. La creació d'aquest districte forma part del pla de mandat i, segons ha explicat el regidor d'Estructura Territorial i Districtes, Javier García, té dues motivacions principals: la idiosincràsia geogràfica, ja que són els dos barris més apartats de la trama urbana, i la reivindicació històrica. A més, l'equip de govern considera que d'aquesta manera s'aproparà més l'administració municipal als ciutadans. El que volem fer és continuar en la línia de l'eficiència, de la millora de la gestió de tot l'espai públic per part de l'Ajuntament, i entenem que amb aquesta proposta estem donant un compliment en aquest compromís. Fins ara, Les Fonts i Can Parellada han format part del districte 3, que ocupa el sud-oest de la ciutat, i en el qual també hi trobem Can Palet 2, Segle XX, Can Xofresa, Xúquer i Guadalhorce. És el districte més gran, però el cinquè amb menys població. El nou districte 7 tindrà una superfície de 3,6 km quadrats i una població de 8.600 habitants. Els barris de Can Parellada i de Les Fonts tenen una, és possible, tenen una identitat pròpia i també tenen trets socioeconòmics i històrics diferenciats de la resta de barris, no només de la ciutat, sinó del propi districte tercer. També hi ha un sentiment, doncs, de pertinença, comunitat, doncs, diferent del districte o de la ciutat. Si el ple aprova la creació del districte 7, hi haurà un període de 30 dies per presentar al·legacions, passats els quals s'haurà de constituir el Consell de Districte. El següent pas serà elaborar el projecte d'ampliació del Casal Cívic de Can Parellada, que serà el futur centre cívic del districte 7. Tot plegat compta, en principi, amb un ampli consens polític i veïnal perquè tiri endavant.